la gent que treballava a les biblioteques normalment estem molt contents de fer-ho perquè tots els dies podem tocar llibres, podem parlar amb gent i si us agraden els llibres doncs és un bon lloc per a treballar. I a més, encara tinc més sort perquè m'agraden molt els contes infantils i surto de la biblioteca per explicar-los, perquè això encara m'agrada molt més. I avui he vingut aquí perquè estem ja al mes d'abril i arriba Sant Jordi i me va dir, Dolors va dir, ei, qui diu a Jesús que fem aquesta fira tan important, no? Una fira literària, això és com una fira... Les fires normalment que hi ha les fires tractors, cavalls i coses d'aquestes, doncs per als llibres, una fira literària és una fira on els llibres són els més importants. I nosaltres, com que treballem tots els dies en llibres, doncs els obrim i coneixem el que hi ha dintre. I per això he vingut aquí a Jesús. I m'agrada, he vingut a 3 anys a la fira. Però avui, a més, aquí a l'escola. Em va, doncs, que ja sou quasi dels grans de l'escola. Molt bé. Us dic, estem a l'abril i pronto vinc a Sant Jordi. I què passa per Sant Jordi? Què passa? Regalo una rosa i un llibre. Molt bé. I això per què? Per això. Perquè la rosa significa... Avui, espera, que aixecar la mà i no ho sento. Per tradició. Molt bé. Quina paraula, la tradició. I què vol dir això, la tradició? A veure. I ho seguim fent. Però quan tu regales una flor a algú, o fas un regal a algú, per què ho fas? Perquè ho toca fer o per què? Perquè t'estimes. Per què t'estimes? Ha sortit l'amor. Oh. Jo és que estic molt enamorat. I quan arriba la nit, comencen a sortir flors, arriba Sant Jordi, oh, me fico roig. És que estic enamorat. I va, demanaven aquella gent i tots els dies els planxava la roba, la rentava, els preparava el dinar, els preparava l'esmorzar, netejava tota la casa i els feia tot el que ells li demanaven. Imagineu-vos, imagineu-vos. Però un dia la Ventafocs, perquè li deia la Ventafocs, estava netejant i va sentir a la ràdio que feien un anunci. Atenció, el príncep està preparant un ball al qual convidarà totes les xiques del país per a triar-ne una per a poder-se casar. Ella va córrer a explicar-los-ho a les seues germanastres i les germanastres se van ficar molt nervioses. Ai, no s'han de preparar. I li van fer a la Ventafocs tots els seus vestits, les va fer netejar totes les joies, les va pentinar... Vinga, que la Ventafocs no va tindre temps de preparar-se ella mateixa per a poder anar al ball, perquè ella també era una noia soltera del país, però no va poder anar. Quan va veure marxar les seues germanastres, totes ben vestides, ben pentinades i ben arreglades, i ben maquillades, que la Ventafocs també sabia maquillar molt bé, ella es va posar a plorar, perquè ella també volia anar a aquell ball. I de cop i volta, una fada, una bruixa, no? Una bruixa bona, en tot cas. Va aparèixer i li va dir, què fas? Què t'està passant? Per què plores tant? I li va explicar tot. Ah, doncs jo te puc ajudar. Ves a l'hort i ves a buscar un all porro, sabeu, després tan llarg. Un parell de ratolins. Un gat, els fiques tots allí i ja veuràs què passa. I la fada va fer màgia, l'all porro es va convertir en un cotxe enorme, en una limusina, d'aquestes blanques. El gat se va convertir en el xofer. I els ratolins en uns servents, que li obrien la porta. Per...